Bon dia, companys, bon dia a tots. Bon dia. Un dia més estem ací i avui anem a començar també amb un aplaudiment a tots els companys que se n'han anat d'esta casa, que són ja les eixides d'esta setmana. 800 treballadors que hauran abandonat ja Ràdio Televisió Valenciana i avui vull enviar un aplaudiment fort a Alacant, al Centre de Producció de Programes d'Alacant, avui amb 23 eixides. Bueno, a falta d'informació, els rumors s'estenen per la casa. Sabeu que estos dies circula el rumor per ahí, que avui per cert confirma el diari Les Províncies, i del qual jo només tinc confirmació oficial de 2 persones, però les províncies parla ja de 4 treballadors que se'ls hauria comunicat en el mes de febrer que no estaven afectats per l'ERO i que ara resulta que sí que estan afectats per l'ERO i haurien rebut presumptament un correu en el qual se'ls diu que sí estan afectats per l'ERO. Altres treballadors en el mateix nombre, 4, 20, 50, perquè depèn del rumor, en cada cantó te diuen una cosa, que teòricament estan afectats per l'ERO, no estarien afectats per l'ERO i per tant se'ls comunicaria que no, perquè segons l'informe Pricewaterhouse, en esta casa després de l'ERO es quedaran 480 treballadors. Vull felicitar a Rosa Vidal per aplicar com ningú la tècnica de Javier Clemente. Patà i avant. Ella li pega patà al baló, l'envia el 31 d'agost i el 31 d'agost el que vinga darrere que arree. Una miqueta de, serenitat i que deixen de fer empastres, perquè és que ja no sabem quantes irregularitats, quants empastres i quants enredros té aquest expedient de regulació. Si el judici tarda molt, no donarem a l'abast. Vam a fer l'última concentració així d'esta temporada, l'última concentració del mes de juny i tancarem d'alguna manera les concentracions en el Centre de Producció de Programes de Burjassot fins a després de l'estiu. Les anem a traslladar al carrer, en dates que encara no vos podem concretar i en actes que encara no vos podem concretar perquè encara no els hem tancat. Les seccions sindicals i el comitè d'empresa vos informaran d'on seran les pròximes concentracions. Pensem que és un bon moment per a traslladar al carrer les nostres reivindicacions. Ja que parlàvem de tècniques de gestió empresarial, a l'empresa li agrada la tècnica José Mota i li agrada la tècnica Javier Clemente, però a mi m'agrada més la tècnica Gary Lineker. L'ERO és un invent dels empresaris, però que sempre el guanyen els treballadors. A guanyar i endavant. I jo volia simplement al·ludir a un detall de les comunicacions que ha fet l'empresa individualment en la carta d'acomiadament, perquè en alguns casos ha al·ludit a circumstàncies personals com la titulació, que en alguns casos consta que s'han enganyat o han traspapelat o no se sap molt bé el que ha passat, un empastre més, però sobretot a aquesta al·lusió a determinades persones de la falta de capacitació professional per a desempenyar les tasques faenes d'aquestes persones. Resulta que l'empresa els comunica i els diu que no tenen la capacitació suficient per a desempenyar la seva tasca. I jo, com insulten, també vaig insultar. Jo crec que la direcció d'esta casa són uns fills de puta i uns estúpids, uns incompetents i uns poca vergonya. I vull repetir, uns fills de puta, perquè a aquestes altures de la correguda no se pot insultar a les persones dient després de 24 anys que no n'hi ha capacitació professional. A la senyora Rosa Vidal perquè no té el coratge personal suficient per firmar la carta de CISO. Això me pareix també una falta de dignitat i una irresponsabilitat absoluta, i caldrà assenyalar-la a ella com a responsable última dels acomiadaments que s'estan produint esta setmana i els que resten per al mes d'agost. Esta senyora és una poca vergonya i torna a insultar. La direcció d'esta casa són uns fills de puta. L'últim que estan fent. Imagineu-vos, dir a la gent que no té titulació, quan la tenen presentada, quan figura en la IP, i es diuen que el despatxen per això. Si hem trobat ja 5 casos, només en el despatxament d'esta setmana, que és quan han posat per fi en la carta el motiu del despatxament, imagineu-vos què podem pensar dels 600 que ja estan al carrer. Imagineu-vos què pensarà un jutge quan li diguem, miren,
de 130, 5 estan malament en una qüestió tan fonamental, tan clara, tan objectiva com la titulació. Per tant, faça vostè el favor de revisar els 600 que estan en el carrer, per quin motiu han anat al carrer, perquè no ho saben. Y de la plataforma Mil de No. Ayer hicimos un directo de la música en Valencia y vamos a tener 3.000 personas de audiencia. Estamos recibiendo el soporte social desde muchas partes. Por eso los premios Turia le van a dar un premio Turia a la labor social, a la plataforma Mil de No y a los 4 sindicatos de clase, CGT, comisiones, intersindical y UGT. Y hay que seguir luchando. Buenos días. Yo, igual que damos caña, me gustaría agradecer a una compañera vuestra, repito, muy compañera vuestra, que por 2 veces en directo y en público os ha ayudado en la televisión, y esa persona se llama Clara Castelló. Aunque mi marido fue despedido el día 21 de febrero, porque han habido compañeros de toda la vida que son como familia que también han tirado. Me parece muy cruel, muy cínico y muy sinvergüenza poner a estos compañeros diciendo que no son capacitados. Es muy cínico. ¿Dónde está el burro que los ha mantenido durante 24 años? Ese ha caído ya, porque si no valían, ¿qué hacía él aquí? Es de vergüenza. Eso es la puntillita para que las personas cojan una depresión. Y no hay derecho. Así que desde aquí os lo pido. No es que os lo pido, lo exijo. Que levantéis la cabeza, que demostréis lo no capacitados que estáis y que salgáis. Que ojalá todos los no capacitados sean como vosotros. Que desde aquí un beso muy fuerte y que seguiremos adelante. Muy bien.